Vull estendre el meu agraïment al petit comerç, que avui doncs, ha fet una demostració de solidaritat amb els seus conveïns que estan passant dificultats i crec sincerament doncs, que avui, voltant per la ciutat de Barcelona, es veu fins a quin punt realment doncs, hi ha una aturada cívica, ciutadana, que engloba, òbviament, els treballadors per compte aliena, però que en aquest cas també s'ha fet de manera molt, molt important per part de els botiguers, les petites botigues. I jo li demano a la gent doncs, que de la mateixa manera que avui estan, han estat ells solidaris amb nosaltres, demà ells siguin solidaris amb aquestes botigues. No ens serveixen els que venen a fer negoci un dia. Lo important és tenir un teixit productiu, un teixit comercial doncs, que estigui al costat de la gent i jo crec que avui a Barcelona, arreu de Catalunya, s'ha evidenciat aquesta situació doncs, que es viu als barris, de desnonaments, de gent aturada, de joves que no troben feina, i tot això s'ha sumat amb aquest dia que jo crec que serà una de les diades de vaga més importants de la història d'aquest país. Jo que he viscut pràcticament la totalitat de les aturades que s'han fet fins ara, aquest seguiment tan cívic, tan ciutadà, doncs no el recordo. I per això les vull fer aquest reconeixement especial perquè crec que han ajudat de manera extraordinària doncs, a que el govern rebi una bufetada democràtica